A mi alguna vegada m'han estat retraient des que hem començat la campanya, que potser és molt joves, que estàs amb el número 2 de la llista, poder feia falta una mica més de pes. Jo us dic que, a veure, que jo fa molt temps que tinc inquietud política i que aquestes són les terceres eleccions en les que concorro en candidatura. De tal manera, petita experiència, però alguna cosa sí que tenim, no? Abans d'entrar en matèria amb aquests dos temes que us dic que us parlaré avui, us volia fer una petita pinzellada de què és el que estic fent jo aquí avui. Jo aquí, com ja heu sentit, jo soc independent, no estic a fer de Partit Socialdemòcrata, però estic aquí principalment perquè tinc una afinitat política, perquè veig més o menys la mateixa manera de fer política, coincidim bastant, i això ja va fer fa 4 anys que en les últimes eleccions comunals formés part de la llista electoral que el nostre company Francesc Casals estava encapçalant en aquell moment. Aquest és un motiu, però no és el motiu principal. El principal motiu que realment em va fer formar part d'aquesta candidatura va ser que s'estava fent un projecte a nivell de futur, que podeu veure aquí, bàsicament tots són cares noves, sí que hi ha més enrere de llista, alguna persona amb més de pes, però se'ns va creure convenient fer una reestructuració, portar cares noves, gent nova, amb noves idees, i això és el que a mi realment em va fer decidir en estar en aquesta llista. Això va ser bàsic, perquè la societat ha anat avançant, de fa 20 anys en ara ha anat tot cap amunt, hem anat evolucionant, i la classe política s'ha quedat aquí, no hem evolucionat. El que volem nosaltres és que la classe política s'actualitzi i anem totalment junts amb la societat que ha anat evolucionant exactament de la mateixa manera, no? D'aquesta manera, el que us vull dir és que la nostra candidatura, que sí que és jove, però això el que directament va lligat amb molta il·lusió i amb moltes ganes de fer feina i de tirar endavant aquest projecte de futur. Us explicaré una petita anècdota, que quan vaig començar a parlar amb la gent del meu entorn, amics, amb algun company, em van dir: tu o ets molt valent o ets un inconscient. Però clar, encara aquestes eleccions amb la que ha caigut a l'abril, no? I tu, o molt valent o inconscient. Llavors pares a pensar en aquesta frase i, bueno, poder és una barreja dels dos, no? Però deixant la broma a part, des que ha començat la campanya m'han arribat inputs, alguns comentaris més o menys d'aquest estil, no? Que si la onada taronja, que si el tsunami, com deia també el David, que si el Toni Martí per aquí, que si el Toni Martí per allà, que la llista favorita és Demòcrates per Andorra. Jo us dic que no estic d'acord. Vosaltres no sé què pensareu, però jo no estic gens d'acord amb aquestes afirmacions que fa la gent. Bàsicament perquè sí que són unes eleccions molt difícils, coneixem la dificultat d'aquestes eleccions, però és que no és que aquestes siguin difícils, és que algú m'expliqui quan no hi ha unes eleccions complicades. Les d'abril eren molt complicades, les de fa 4 anys eren complicades i sempre són complicades. Però deixeu-me que us digui només una cosa. Si no hi ha dificultat és impossible que pugui existir el repte. I aquesta candidatura estem més que preparats per assumir aquest repte i tenir les regnes del Comú d'Escaldes per al proper mandat. Com sentireu dir tant a nosaltres com a altres candidats d'aquí com de fora d'Andorra, treballarem pel ciutadà. Jo vull que aquesta és la frase, és l'eslògan que va servir tothom. Però hi ha una petita diferència que potser és el que fa de cantador amb vosaltres, que nosaltres diem de debò. Perquè nosaltres sabem que estem al servei del ciutadà, que som una representació de la ciutadania que ens està votant. Nosaltres en cap moment farem servir el comú com una eina per aconseguir fites personals com han fet altres en enrere. Aquest és un dels nostres compromisos. I dic que és un dels compromisos perquè no és l'únic compromís que tenim en aquesta candidatura. Serem seriosos i molt curosos amb les finances comunals. Sabem que hi ha un foradet en el comú ara mateix. Sembla ser que no ho sap és la senyora Tecno Marín, perquè ahir no el tenia massa clar. No sé si vau veure el debat televisiu, i us faré una petita pinzellada, perquè crec que és interessant que aclarim el tema aquest del deute, endeutament, perquè la senyora Tecno Marín no sé si és que es confonia ella o volia confondre la gent. I seré bastant gràfic, Posem un exemple molt senzill. Posem que a final d'any jo tinc una hipoteca, no s'hi podem trobar gaire hipoteques per aquí, no? Una hipoteca i dec 100.000 euros de casa meva. I clar, 31 de desembre, que si els regals de Nadal, que si els sopars amb els amics, amb la feina, tinc 1.000 euros de números vermells en el banc. A nivell simple diríem
que l'endeutament seria l'hipoteca i el deute és la suma del que tinc d'hipoteca més el que tinc als bons serveis, no? Perquè us feu una idea, us diré més o menys quin és l'escenari que es va trobar Antoni Martí a l'inici del seu mandat i el que ens trobarem nosaltres un cop guanyem aquestes eleccions. Després de 8 anys, de 8 anys de mandat d'Antoni Martí, i les dades que us diré ara estan extretes, totes de la pàgina web del Comú d'Escala, que no ens les hem inventat, no hem llepat a dir de veure per on bufa el vent i quines xifres posem. I l'endeutament, que presumeixen tant d'haver reduït d'una manera tan gran, 2,6 milions, que això es diu ràpid, ha passat l'endeutament de 31.600.000 euros a 37.265.000 euros. I el deute l'hem passat de 39 milions a 41 milions d'euros. Fent la resta, que és molt senzilla, a mi en cap moment em surt que haguem eixugat el deute amb 2,6 milions d'euros, sembla ser que la senyora Trini Marín sí, i nosaltres ens surt que ha augmentat d'una manera bastant considerable, que és la realitat, és el que diuen les xifres publicades pel Comú d'Escaldes. Per tant, som conscients que rebrem una herència amb un deute bastant important. A més, ja des del govern de Demòcrates per Andorra ja s'ha estat insinuant que retallaran les transferències comunals, de la mateixa manera que retallaran els empleats de Ràdio i Televisió d'Andorra, de la mateixa manera que a nivell de sanitat estan retallant ja a nivell de fisioterapeutes i coses que no portaven al programa de l'abril, però ja estem acostumats que portin aquest tipus de política i no ens ha d'estranyar gaire. Tot i això, tot aquest panorama tan complicat, això d'aquí és l'hecatombe. No, no és l'hecatombe, tranquils. Perquè sabem que en el Comú d'Escaldes de Mordany hi ha professionals, hi ha treballadors que estan molt preparats i són molt competents. I els hem d'aprofitar. Els hem d'aprofitar tots. Parlarem amb tots els treballadors perquè ens ajudin a millorar la gestió d'aquest comú. Perquè per nosaltres, els treballadors del Comú d'Escaldes de Mordany són una part fonamental en el camí per aconseguir l'èxit en la gestió d'aquest comú. I dic que és una part fonamental, bàsicament perquè hi ha gent que es pensa que la gestió comunal es tracta de fer obres faraòniques i per nosaltres no es tracta d'això. Es tracta de treballar dia a dia, es tracta de que el cònsol i l'últim treballador treballin tots en equip, dia a dia, perquè Escaldes és de tots. És de tots i entre tots hem de fer que Escaldes segueixi creixent. I una altra part molt important i que no podem deixar de banda és el jovent. No és? O som, perquè si mirem les cares, uns quants som bastant joves, no? I això és una cosa a favor nostra, perquè què vol dir això? Vol dir que primer, coneixem perfectament les inquietuds, perquè molts ens trobem dins d'aquest col·lectiu. I segon, com que les coneixem, podem treballar per resoldre tots aquests problemes i aquestes inquietuds. La manera més senzilla de fer-ho és, primer, implicar el jovent. Perquè política jovent és molt fàcil parlar, amb el màrqueting és molt senzill, amb festetes per aquí, festetes per allà, però l'única manera de fer realment una política pels joves és aconseguir que es puguin implicar i que realment se sentin escoltats. Per això, tal com comentava abans el David, farem plans de formació de curta durada i sobretot a nivell pràctic per poder facilitar aquest temps que queda entre quan la gent acaba els seus estudis i s'ha d'incorporar al món laboral. Ja és prou complicat i moltes vegades és formació massa teòrica i el que volem és fomentar que aquest teixit laboral realment comenci a implantar-se de forma real, no com diuen altres. A més, treballarem de forma conjunta amb la resta de comuns i amb el govern d'Andorra perquè aquesta oferta jove que fa anys que s'està fent sigui molt més àmplia, per una part, i de molta millor qualitat. Això és molt important. No pot ser que seguim tenint 7 administracions de jovent i que al mateix dia ens coincideixi un acte de jovent a Escaldes, un acte de jovent a Ordino i un acte de jovent a Sant Julià. Només som 71.000 escaig habitants i no pot ser que hi hagi aquestes congruències en diferents parròquies. Com ja us dic, creiem fermament en el futur d'aquesta parròquia i el que volem és que Escaldes Sant Mordany segueixi sent encara més un referent en aquest país. Perquè Escaldes Sant Mordany, jo quan vam fer la presentació de la candidatura ja vaig fer un comentari que al nostre company Andorra Vella no li va agradar gaire.
que jo comparava una mica amb Sydney, perquè tothom, quan parles d'Austràlia, tothom recorda Sydney i la capital és Canberra. Nosaltres hem d'aconseguir que Esquerdes Engordany sigui la Sydney d'Andorra. Gràcies per haver-nos escoltat, ja no m'allargo més.